I ara els volem explicar un altre projecte, en aquest cas una iniciativa que uneix cultura i ràdio. Es tracta del projecte Ressona, una convocatòria per crear continguts radiofònics i de podcast cultural en llengua catalana. A la comarca del Vallès Oriental ho lidera l'Eixida i Ràdio Intermitent, que ho impulsen conjuntament amb Edicions al Núvol i Ràdio Arrels. Està adreçat a persones joves d'entre 20 i 35 anys. A banda de la creació de continguts, l'objectiu també és fomentar un intercanvi cultural entre joves creadors i agents culturals i artístics del territori de parla catalana. Tota la informació de la convocatòria es pot consultar a radiofarmenorca.com/ressona i es poden presentar sol·licituds fins al 15 de març.